i els hi contestarem una carta... La secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya d'Esplugues presenta la seva llista electoral i fa valoració dels darrers 4 anys de legislatura. Així, el passat dissabte, dia 21 de març, els republicans espluguins ratificaven per unanimitat la llista electoral amb la qual aquesta formació es presentarà a les properes eleccions municipals del mes de maig. D'altra banda, Jordi Figueres, actualment regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament, va fer valoració de la passada legislatura, en la qual destacà que ha estat un mandat de contrastos polítics i que caldrà introduir canvis i millores que durant el proper mandat es puguin dur a terme. La Borsa de Barcelona i aquestes coses... Bueno, no, ràpida no serà, o en tot cas si ha de ser ràpida, jo diria que el mandat del 2011 al 2015 ha estat ple de contrastos, de la il·lusió de no tenir una majoria absoluta i de poder intervenir molt més, de conèixer molt més què hi ha dintre de l'Ajuntament, d'indignar-te veient tota la informació que durant anys anteriors tan amagat i de que es podia compartir sense que s'enfonsés el món, i que al cap i a la fi la recança de que s'han introduït canvis, però de que aquests canvis han de continuar i han de ser molt més profuns, i esperem que en el proper mandat doncs, es puguin portar a terme. Les eleccions les veig o les veurem amb una... marcant molts canvis. Jo crec que l'Ajuntament d'Esplugues a partir de les properes eleccions serà molt diferent a com l'hem viscut fins ara. Molt més compartimentat, amb molts més grups polítics dintre de l'Ajuntament i que per tant serà un terreny abonat doncs, justament el que és la política i la democràcia. Abonat al pacte, a l'entesa i suposo que el que ja s'ha vist durant aquest mandat anterior, el treball en comú de diversos grups polítics per un objectiu que és treballar per la ciutat. Fèiem dos actes en un. Un era passar comptes, un vermut de passar comptes amb els nostres simpatitzants, els nostres amics i els nostres militants dels 4 anys de legislatura que han passat, en què hem tingut el Jordi fent de regidor a l'Ajuntament. I la segona cosa era la ratificació de la nostra llista electoral, que l'hem sotmès a votació també dels nostres militants, amics i simpatitzants, i de fet s'ha aprovat per unanimitat, aclaparadorament, per tant, estem molt contents i estem contents a més perquè pensem que és una molt bona llista electoral.